Bueno, a la meva família què va passar? Doncs mira, era una família normal i la normalitat en aquella època era, era delictiva. Jo crec que era això. Els meus pares eren mestres i els directors de l'Escola Nacional de Masnou, el cantó nenes i el cantó nens. En aquella època hi havia separació de sexes i l'arribada del franquisme va comportar, va comportar unes denúncies, etc. Les denúncies es basaven en que havien donat classes de català. Concretament era això, havien donat classes de català, ni més ni menys. I que, per tant, havien de ser deportats. En aquell moment eren 3 germans i el meu pare el van deportar a un poble de León i la meva mare a un poble de Cuenca. Aleshores, aquí va començar les dificultats de la família, haver de marxar d'aquí de Catalunya. El meu pare es va posar malalt, va haver de renunciar a la plaça i vam anar tots a un poble que es diu Pinarejo. Pinarejo. Quan hi penses, ja el nom ja quasi fonèticament ja t'indica una mica el drama. Pinarejo. I vam anar allà i vam estar, la meva mare, llavors ella va exercir el magisteri allà i vam estar un parell d'anys escolaritzats nosaltres de petits a aquest poble. Efectivament, jo diria que la intenció que hi havia no era solament culpabilitzar els meus pares per la raó del català, sinó més aviat, i el seu caràcter republicà, sinó més aviat hi havia una política molt més àmplia, que he vist amb el temps, que era de treure, de portar tots els mestres de Catalunya, els que poguessin, i canviar-los per mestres castellans, o sigui, espanyols. Aquesta va ser la política de fons. No era un cas concret, perquè la majoria de mestres van ser deportats o expedientats i substituïts per mestres que venien de Castella, Andalusia, etc. Vull dir que responia a tota una política, no va ser una denúncia arbitrària, corresponia a una política, jo diria fins i tot, entre cometes, intel·ligent, de poder canviar una mica la Catalunya des de la base, des de la primària, diguem-li, que és aquesta potser que és la política que si volem canviar alguna cosa s'ha de fer així. I aquesta va ser, diguem-li, el punt de partida d'aquella època. Aleshores, a l'arribar aquí, els tres germans va néixer un quart germà aquí, però els 3 germans, jo era el petit dels 3, ens portàvem 2 anys cada un, d'un a l'altre, i vam haver de seguir una mica una tradició familiar, ja ancestral quasi, de que tots havíem de ser mestres. Això és una tradició familiària. I el dir mestres es referia sobretot a magisteri, però també, indudablement, seguir altres camins dins del camp de la docència. I aleshores, aquí vaig començar a estudiar el magisteri, junt als meus germans, i com que jo anava 4 anys endavant en relació als meus germans, va resultar que als 16 anys, 16-17, ja havia acabat magisteri. Això va ser una situació molt curiosa. A 17 anys. Aleshores, indudablement, per poder tenir, per emancipar-me familiarment, encara em feia falta una cosa, oposicions. Vaig fer oposicions i a 17-18 anys ja vaig estar, em va tocar anar de mestre a un poble d'Osca, un poble d'Osca perdut als Pirineus, que s'havia d'anar a Castella de Jaca, recordo, i d'allà a peu, amb
el peatón caminero, que no sabem bé qui és, era com un carter que anava amb un burro, el peatón caminero en deien. Vaig anar amb ell, no sé quant, una barbaritat de quilòmetres a peu, la maleta en la mula que tenia, i vaig arribar a aquest poble. Un poble, ara no recordo el nom, hi ha coses que s'obliden amb tota la raó. I allà recordo, a l'arribar només, això és una cosa curiosa, a l'arribar, que llega el maestro, que llega el maestro. Jo tenia 17-18 anys, 18 anys. Que llega el maestro. Bueno, aquest era jo, diuen els del poble, i la primera activitat, diguem-li, docent que em va tocar fer és anar corrents cap a una de les cases d'aquelles de camp que hi havia allà, aquest poble, rápido que llega el maestro que le ponga una inyección al cerdo. I jo sabia ni de què anava, però es veu que el mestre anterior feia una mica de veterinari i quan hi havia un porc malalt li posava una injecció a darrere, però ¿dónde esto? Detrás de la oreja, detrás de la oreja. I li vaig posar una injecció. Aquesta va ser la primera activitat acadèmica del poble. A partir d'aquí, esclar, ja havíem preparat, tenia una pensió preparada al poble. El poble encantador, la gent molt amable, vull dir que no hi ha res en contra d'aquesta pobra gent. I vaig estar allà una temporada, bueno, uns mesos. El fet és que vaig veure que va arribar el moment de deixar ja havia complert amb el cànon, diguem-li, familiar completament, i vaig anar a la inspecció d'Osca a demanar una excedència. O sigui, una excedència indefinida, que és la que encara regeix fins avui dia. Vaig plegar i encara sóc excedent d'aquell poble. Llavors jo vaig anar continuant els estudis. El que volia estudiar jo era filosofia. I us diré per què volia fer, i he fet, filosofia, perquè no volia comprometre'm amb una professió per tota la vida. I això ho tenia claríssim. Si jo em posava a estudiar qualsevol cosa de caràcter professional, allò seria fins al acabar la meva vida. I tenia com un terror, no sé si diguem-li, justificat o just, no ho sé, però no volia comprometre'm tota la vida amb una professió fins al final. I vaig considerar que filosofia era els estudis que em capacitaven per intentar entendre el món i fer, en funció d'aquesta comprensió, donar-li la resposta que jo anés creient convenient en cada moment. És a dir, que no tenia una professió. N'he tingut, però sempre les he tingut quan a mi m'ha interessat. És a dir, he practicat el model del joc en la meva vida. Jo considerava que el que s'havia de fer era jugar. Jugar en el sentit propi i noble de la paraula. És a dir, d'actuar sense esperar res a canvi, ni cap fruit ni cap pèrdua, sinó simplement el plaer de fer allò. I això només ho dona el joc. Per tant, la meva vida havia de ser un joc. Fer les coses que m'agradava fer en el moment i fer-les sense ni esperar ni exigir res a canvi, ni bo ni dolent. I llavors vaig començar, ho dic amb el temps, una vida de jocs que han anat canviant al llarg de la meva vida 3 o 4 vegades, els 3 o 4 jocs que he fet. Jo diria que la mitjana ha sigut de 10-15 anys cada joc. Llavors, a partir d'aquí, l'única manera, jo considerava, de recuperar una mica la normalitat havia de sortir d'aquí. A casa vam ser víctimes del franquisme contínuament després i aleshores jo volia recuperar una mica
a tot aquest temps que ens havia robat el franquisme. És ni més ni menys. El franquisme va ser un robatori de possibilitats, de temps, de coneixement, d'ètica, de tot. I aleshores vaig veure que per poder jo anar-me formant tenia de marxar d'aquí. I aleshores vaig demanar una plaça de lector a un institut francès i me'n vaig anar d'aquest país. Me'n vaig anar a Toulouse a veure com es vivia en el món normal, ni més ni menys, simplement això. I allà a Toulouse, doncs, a part la tasca, diguem-li, de lector d'espanyol en un institut, allà doncs, em vaig matricular i vaig fer un grau en literatura francesa per conèixer bé a fons el país. És a dir, era més que anar a veure França i aprofitar de les coses que en aquell moment m'oferia un país normal. El volia conèixer a fons i vaig fer un grau en literatura francesa de 3 anys a la Universitat de Toulouse i vaig estar treballant allà. Això em va permetre, com a mínim, veure les deficiències que havia anat, diguem-li, acumulant en els anys que vaig estar en aquest país sota el franquisme. Aquí comença una fase nova, el contacte amb els partits polítics, un contacte molt interessant. Allà hi havia, aquella època, un company, Joan Claret, que era el cap del Partit Comunista de Toulouse, un bon amic que vam fer molta confiança, i per mi era tan nou que hi haguessin cartells de propaganda política al carrer, de poguessis exposar la teva manera de pensar als companys. Tot i que en el grup d'estudiants que érem a la universitat hi havia un confident del consolat camuflat, que era un estudiant. Aparentment era un estudiant, però ja ho sabíem que ell, que era el social camuflat. Però teníem una espècie, un Pegasus, diríem ara. Teníem un Pegasus a dintre. I tot i així, com que ja sabíem qui era, doncs ja intentàvem evitar-lo, etc. Però vaig viure el que era normal, però per mi era extraordinari. És a dir, poder manifestar la forma de pensar, poder pensar, poder tenir discussions de caràcter ideològic amb els companys, de poder enganxar cartells al carrer, coses d'aquestes, aquí terriblement prohibides. No? I això em va diguem-li, em va lligar tant a França que em sentia pràcticament francès. No? Perquè allà es podies desenvolupar com a persona, res més que això. D'aquí vaig anar amb els companys de la universitat, vam fer un equip d'audiovisuals. Estic parlant dels anys 60, 59, 60, sí. Vam fer un equip i vam estar junt amb televisió francesa, vam anar a fer un documental a les Antilles sobre els problemes racials de les Antilles franceses. Sorprenent, vam allà a filmar, jo era càmera en aquell moment, i vam anar a filmar el que nosaltres vam poder fer sobre els problemes racials a una província francesa, com són les Antilles, que tenen el caràcter de província francesa. I després, al tornar, ja em vaig dedicar plenament a l'activitat, diguem-li. Llavors vam venir aquí i encara vam fer un altre documental, aquest d'Espanya ja. L'equip va venir i vam anar a filmar pel Centre de Documentació Pedagògica de París un poema, els poemes de Platero i jo, Albarracín. I llavors va ser la tornada a aquest país profund
que era un xoc. Recordo vam anar al Barracín i allà vam llogar un burro per poder fer el platero, i el burro ens el llogaven sempre amb el nen que l'havia d'acompanyar, que era el fill del propietari del burro. I recordo que el burro era moltíssim més car, el sou del burro era molt més car que el del nen. El nen era quasi regalat. I vam estar allà filmant això, i llavors va ser quan ja vaig deixar Toulouse per anar a París a fer el muntatge del Platero i jo i col·laborar amb el Centre Pedagògic de París en qüestions audiovisuals al servei de les escoles i dels instituts. Vaig estar una temporada així, vaig començar l'activitat també artística en aquell moment i vaig estar uns anys a França. Vaig començar a fer la primera exposició personal a París, una segona també. Jo diria que va anar relativament bé. Aquella època hi ha una cosa de la joventut que últimament he pensat. A l'hora de definir la joventut des de l'edat, jo diria que la definiria com una època en què es fan seriosament les tonteries. És a dir, que les tonteries es fan seriosament. I jo vaig fer moltes tonteries i molt seriosament, creia en elles, anava decreient. La meva vida a París, la integració era total, diguem-ne. Vivia plenament, em vaig sentir totalment identificat amb el país i recordo que encara aquí hi havia el franquisme vigent i recordo un fet important que va ser la caputxinada aquí a Barcelona, que vaig viure jo. Jo anava seguint, evidentment, tots els esdeveniments d'aquí, polítics del país, des de França, i de tant en quant venia uns dies aquí de vacances i tornava a marxar. Però la caputxinada em va marcar bastant. El fet de no haver pogut assistir a un acte que em hagués agradat veure'l i assistir-hi i ser-ne actor i no espectador. I això va fer que en el transcurs dels meus anys a París, tota la França, uns 10 anys vaig estar-hi, va arribar un moment en què em va semblar que ja era el moment de venir cap aquí, que va ser el procés i l'execució del Puig Antic. I el procés de Burgos, també hi havia el procés de Burgos, es va organitzar una reunió, una tancada a Montserrat, en la qual jo vaig considerar que no hi podia quedar absent una altra vegada. Era l'oportunitat d'expressar públicament una manera de ser, de pensar i d'actuar. I aleshores va ser quan vaig venir aquí a Espanya i junt amb altres companys, recordo que l'enllaç que tenia era Ràfols Casamada, un company d'aquí, vam anar a tancar-nos a Montserrat. La tancada de Montserrat va ser el 69-70, a l'hivern aquell. Aquesta tancada jo diria que va marcar moltíssim, perquè a partir d'aquesta tancada doncs vam estar 3 dies allà, vam estar en contacte amb els bascos, molt especialment sobre el procés aquell, el de Burgos, i aleshores, quan vam sortir, la policia va cerclar, va tancar tota la muntanya i estàvem nosaltres sols allà dintre, per tant, no teníem altra escapatòria que sortir. I ens esperaven, no? I els 3 dies vam sortir, un a un vam sortir, i aleshores, indudablement, ens vam fitxar un a un, i a partir d'aquí ja vaig estar fitxat totalment a la Via Letana. Havia d'anar a la Via Letana regularment a presentar-me,
però em preguntaven coses de la tancada, fèiem sempre, la consigna era que allà havíem anat a fer exercicis espirituals, però el policia, que també sabia de què anava, de tant en quant m'ensenyava fotos, jo mateix votant, o jo parlant amb un altre, vídeos parlant de política, o sigui, tenien tota la informació. O sigui, havien aconseguit informació d'això. Me l'ensenyaven per contrarrestar. Jo deia que no, que jo anava de creient. El fet és que a partir d'aquí vaig estar controlat, el passaport, em van retirar el passaport, per tant ja no vaig poder tornar a sortir, i jo diria que va ser, no sé si gràcies, és la paraula, gràcies als grisos que em vaig quedar d'aquest país, perquè els meus interessos estaven a París, però també per l'altre cantó em veia obligat aquí, però vaja, amb el passaport fora no vaig poder sortir. Al cap d'un any i pico me'l van tornar a donar, anant a la Vilatana, etc. Però a partir d'aquí vaig estar sempre controlat. Fes l'activitat que fes, venia sempre el social, que era un policia vestit de paisà, anònim, però que tenia una cara, una pinta de policia franquista que espantava, vull dir que ja sabien de si qui era, es posava al fons de la sala i allà, si feia alguna cosa que no estava autoritzada, llavors em venia el paquet a darrere. Com, per exemple, recordo al Col·legi d'Arquitectes de Mallorca, vaig permetre debatre darrere la xerrada, la conferència. Vaig permetre que la gent preguntés. Això va ser motiu de denúncia del social de l'època i vaig haver d'anar a la Vilatana a donar explicacions, etc, perquè havia autoritzat un debat. Amb una exposició que vam fer d'un grup Menti que vaig organitzar, bastant important. Hi havia Oriol Boigues, Mestre Esquadreny, no sé, hi havia la majoria d'artistes de Giral Miracle. Vam organitzar un grup que vam fer moltes exposicions per Europa, que es deia Mente. I aleshores aquest grup, doncs, estava terriblement controlat també. I aleshores vam anar a fer una exposició a Bilbao, d'aquest grup, i es deia noves tendències plàstiques del moment o alguna cosa així, o contemporànies. I em va venir que no es podia fer aquest acte, que estaria de prohibir, perquè no es podia parlar de plàstica. Una conferència de plàstica vol dir bombes. A l'època aquesta, un plàstic, no sé, se relacionava, ara exactament no sé per què, però es relacionava amb un explosiu, amb bombes. I es deia que el que volia parlar era si volia parlar de bombes. Dic, no, plàstica, li vaig intentar explicar i al final me la va autoritzar. Però li vaig haver d'explicar que jo no parlaria de bombes ni d'atemptats. Sí, això era un social. A la Bienal de Venècia, l'any 72, jo vaig anar-hi... Bueno, no, l'actitud aquella era totalment dins del marc del que jo defensava del cinetisme i no era, diguem-li, no era explícitament de política de partit, era més aviat una actitud més filosòfica de la vida en què la gent havia de recuperar la seva identitat. I per això el cinetisme em va interessar molt, perquè el cinetisme no era, al meu entendre, provocar un moviment perquè l'espectador actués i es transformés en coautor de l'obra. Aquest era, a mi, en aquell moment, el que em preocupava, el que m'interessava. Possiblement és una tonteria, però no prenia en sèrio. I aleshores, això de que l'obra, per realitzar-se, l'obra no era comercialitzable, per mi era això el revolucionari. Fer obres no comercialitzables,
sinó simples propostes perquè l'espectador actués i es transformés en coautor. És a dir, que anar contra aquest elitisme, privilegi de l'artista superdotat i transformar-ho en una persona que proposa perquè cada un sigui el seu propi artista. Per mi era això el caràcter revolucionari d'aquella època. I la Bienal de la Venècia el vaig orientar totalment en aquest sentit. I les obres que no havien de ser comercialitzables, que eren simples propostes perquè la gent actués i fos ell mateix l'artista, amb tot el muntatge de Bienal de Venècia, es van transformar en obres altament cotitzables en el mercat. Aquesta és una nova contradicció. És a dir, jo anava contra la comercialització de l'obra i la Bienal de Venècia es va transformar en un negoci extraordinari. O sigui, la primera satisfacció decepcionadora que vaig tenir. La decepció de la satisfacció. Sí, aquesta mostra, on hi ha el cotxe de la policia, es va fer el 1974, a Barcelona, a la Rambla. El MAN era una mostra, era un grup de persones de noves tendències estètiques, etc., que de tant en quant fèiem un acte, però no era un grup organitzat. Ens agrupàvem quan hi havia una activitat. I en aquest cas, perquè era d'ideologies molt diferents, era molt dispar, aquest grup, hi havia de tots colors. I llavors participàvem. I aleshores me'n recordo que em van invitar a aquesta i em oferien un cotxe, un xassis d'un cotxe, perquè fes el que volgués. Aquest conjunt de cotxes que cada un l'il·lustrava o l'artistificava, aplicant el terme de l'època, en funció de la seva manera de pensar, havia d'anar després al Saló de l'Automòbil de París i primer s'havia d'exposar a la Rambla de Barcelona. Jo, en aquell moment, com vaig tenir el cotxe, el xassis, que em van oferir la SEAT, indudablement, estava molt sensible a les qüestions polítiques de l'època. Jo diria una sensibilitat provocada pel propi règim. O sigui que no la vaig haver ni jo mateix de fomentar, ja me l'anava fomentant el propi règim. I en aquell moment vaig considerar, com que tenia d'anar a la Via Laietana molt sovint, no se'm va ocórrer que el cotxe de color gris, era gris d'origen ja, perquè encara estava només pigmentat, no sé com, però encara no es havia seguit el procés industrial. I vaig considerar que era el moment ideal per denunciar la policia, de la qual jo era víctima a la Via Laietana d'una manera regular. I aleshores se'm va ocórrer omplir aquest cotxe de poliuretà expandit en color vòmit, perquè sortissin vòmits per totes les obertures, les finestres, els fars, per on sortís vòmit. És evident que perquè aquest cotxe fos el color gris no era suficient, tot i que el gris era sinònim de policia a l'època, i aleshores vaig reproduir el rètol de policia que tenen els cotxes, però, indudablement, seguint les pautes de l'època, que sempre havíem de subliminar els discursos, fer eufemismes, perquè mai es podia dir res tot directament, sempre era a través d'eufemismes. Vaig posar les lletres policia amb el requadro de la policia de l'època i per contres de lletres policia vaig posar xifres romanes i números que aparentment, que visualment
es llegís policia perquè no ho digués. Aquest era el llenguatge de l'època. Quan havies de llegir el diari també havies de llegir entre línies, que en dèiem, el que volia dir perquè no ho deia. Aleshores vaig fer això, la SEAT em va dir que si pogués treure la L, em va dir que si no ja... I vaig posar el guió baix. I per això surt amb el guió baix i el pal de la L fora, perquè fos una mica més eufèmic. I aleshores va sortir la Rambla, però efectivament a poca distància es llegia policia. Sí, a la que et despistaves una mica es llegia policia. I aleshores això va provocar, els altres cotxes no van tenir cap problema en aquest sentit. Van ser jutjats en termes artístics. Aquest cotxe, a més d'artísticament, que algú devia llegir, es va llegir políticament, ideològicament. I aleshores això va començar a fer una mica bola de neu i van venir cada vegada més el grup d'extremíssima dreta, Cristo Rei, anar-se manifestant allà, a fer manifestacions en contra. Això va agafar un caràcter, diguem-li, un caràcter perillós per l'època i a la que va arribar a un cert grau de violència, la SEAT va retirar el cotxe, uns quants, el meu el va retirar de seguida, es va retirar i es va tancar l'exposició per culpa d'aquest cotxe, en la qual cosa no va poder anar ni a París al saló de l'automòbil com estava previst. Sento haver sigut la causa d'aquest fracàs, però també un fracàs satisfactori que va ser en aquest cas. No? I aleshores, a partir d'aquí, novament, problemes amb la Via Letana, com sempre, i no continuar. Aquest cotxe s'ha perdut totalment. Suposo que la SEAT el devia destruir. A l'època era una peça incòmoda i potser suposo que seria. Perquè havia d'anar, sortint d'aquí i de París, havia d'anar al Museu de Vilafamés. El havien demanat al Museu de Vilafamés i el havia cedit al museu, que ja no hi va arribar. El cotxe aquest va ser una forma d'expressar els sentiments i frustracions d'estar en un país on per fer el que és normal, com expressar-se, comunicar-se, intercanviar idees, estigués condenat i sempre fos una espasa de Damocles que podies anar a parar a la Via Letana i qui sap on després. Això era continu, aquell moment era molt intens i no m'estranya que sortís aquest cotxe com un acte de rebeldia, com una manera d'expressar els sentiments que em provocava aquella situació, efectivament.